Senyor Bohigas, bona tarda, benvingut de nou. Un aplaudiment al senyor Bohigas. Gràcies. Moment de saludar el defensor i oïdor de l'oient, això que es fa dir vostè. Sí. Quines queixes té aquesta setmana? Sí, són queixes de gent que es queixa de les xarxes, que després jo els truco per escoltar-los, perquè sóc l'oïdor de... L'oïdor de les queixes. Si tenen raó, els dono la raó. Si no la tenen, els insulto i els penjo. Gairebé mai tenen la raó, eh? Quasi mai. Sempre per a vostè acaba malament. Crec que la seva secció fa perdre oients, malgrat l'EGM ens ha anat bé. Jo crec que estem aquí vius de miracle. Més tranquils, sí. Bueno, anem per la primera crítica. No sé si recordeu, segur que sí, perquè va ser una entrevista polèmica. La setmana passada vam entrevistar Joaquim Segalés, que és veterinari i investigador de la pesta porcina a l'Irta Cresa, que està ubicat a 1 quilòmetre dels primers senglars contagiats. El vam trucar per aquestes teories que en aquell moment semblaven de la conspiració. El nostre volcán. Ara ja no ho semblen tant. Sí, va ser una entrevista polèmica. Ara ja ho estan investigant, però aleshores hi havia el rumor de i si ha sortit d'aquestes instal·lacions. Doncs bé, ell ens va dir que no hi havia cap evidència, que una fallida en els protocols... Això és un rus infiltrat allà al laboratori. Ell ens va dir que no hi havia evidència, que allò hagués sortit d'allà. I clar, els oients es van posar una mica nerviosos amb aquesta entrevista, no s'ho van creure. Per exemple, ens va escriure el Pep Molla, que ens va dir: atenció, quin fàstic de periodistes sou. A qui se li acudeix entrevistar els científics del centre de recerca, que era evident que us dirien que ells no han estat. I que donarien credibilitat a la hipòtesi mega friki de l'entrepà d'un romanès llançat a una paperera. I afegeix: jo sóc expert i és impossible que un porc senglar hagi menjat un entrepà en mal estat. Està bé que un expert ens faci aquesta frase final. La gent es va enfadar molt, Sí, exacte. De totes formes, ell ens assegura que aquesta persona, el Pep, no? Pep Molla. És impossible que un porc senglar hagi menjat això en mal estat. Anem a veure què ens diu, d'acord? El tenim aquí. Molt bé. Bona tarda. Hola, bona tarda, estic en antena ja? Sí, bona tarda. Sí, endavant. Bona tarda. Vostè diu que és impossible que un porc senglar es mengi un entrepà en mal estat. És així, no? Sí. Avui en dia totalment impossible. Com ho sap, això, vostè? Home, perquè jo sóc expert. Ho ha dit, era expert, ho ha dit a la crítica que va fer el programa. No, el que em vinc a referir, expert de què? Soc expert en donar menjar a animals de tot tipus. Sí? És una carrera, això, una cosa... No és ben bé una carrera. Vaja, podríem dir que sóc autodidacta, perquè, de fet, jo porto tota la vida donant menjar als animals. Sí? Em vaig iniciar ja de ben petit amb el meu avi, que tiràvem molles als coloms a la plaça Catalunya. Ui, per favor, la pitjor espècie de gent, Sí. Perquè aquesta gent... Això és fatal, No, els han anat fet créixer, els han fet acostumar-se, i ara et pot arrencar la perruca... Ell és el culpable que la plaça Catalunya no es vegi entre tants coloms i caques de colom. Els coloms no arrenquen perruques, són animals molt pacífics. Sí. Vostè ha col·laborat amb això, no? A fer que la plaça Catalunya no es vegi. Sí, vaig col·laborar amb això perquè, jo era molt petit, fa molt temps, això. Després ja vaig començar a alimentar els gatets abandonats del meu barri. Mare meva, una altra polèmica. Que n'hi havia molts, gossos de caçadors perduts, gavines, formigues... Les gavines se'n poden endur una criatura, Sí. Tenen mala bava. Si estan ben alimentades, no s'enduen cap criatura. Aquest home... No, al contrari. Amb deixar els animals. Al contrari, que està ben alimentada, és més grossa i té més força per agafar una criatura i hasta el pare s'emporta. Veig que també m'ha dit que alimenta formigues. Sí, formigues. Insectes també alimenta vostè, Sí, és molt gratificant, I surt més econòmic. Pensi que amb una simple molla de pa ja tens un munt de formigues ocupades, ben alimentades i la mar de contentes. Jo estic d'acord amb això. A mi també m'agrada. Sí? Veu? I et surt barat, no? No, quan estàs fent un entrepà al bosc, allò que deixes una molla i vas veient com les formigues se la treballen... Que costa poc donar-li se l'enduen al seu niu... No, feliç no, em distreu una miqueta. Home, tu deixes una llesca i ja tenen per tot l'any. I tant. I veus una llesca que es belluga sola pel bosc, Els hi dones feina. No hi ha cap formiga a l'atur. Li diré una cosa, de tots els insectes, el més barat d'alimentar és la mosca, perquè mengen merda, i la merda... No, m'ha regalada avui en dia aquest món. Sí o no? Té tota la raó, També les alimento, sí. Són encara més agraïdes, no es queixen mai de res. No, llepafils no són les mosques, això està clar, Es conformen amb qualsevol merda. Vinga, ja ha fet el xiste, Poca broma, perquè a mi alimentar un animal tan petit, tan bonic com una mosca, mitjançant la descomposició de les meves restes orgàniques, home, és una satisfacció absoluta. Fa amb les seves, És que és el tancament del cercle. Això és veritat. És que se'm posa la pell de gallina
Només de dir-ho. En fi, anem pel tema en qüestió, perquè això veig que el tema s'està complicant. Sí, d'acord. Vostè, com a expert en donar de menjar als animals, afirma que és impossible que un porc senglar s'hagi menjat un entrepà en mal estat. Sí, ho afirmo. Per què? Per què afirma això? Com ho sap, això? Molt fàcil. Miri, perquè els senglars abans sí que menjaven deixalles dels contenidors i restes orgàniques en mal estat, però els senglars d'avui en dia no, han evolucionat. Ah, sí? Sí, home, sí, són molt més selectius. Són animals del morro fi, els senglars. Ah, sí? Jo pensava que el morro fi era l'oso hormiguero aquell, perquè té el morro com més primet, saps? Bueno, escolta'm, aquesta secció se la fa vostè per fer els seus acudits, no, veig? Sí. Per fer-se vostè el graciós, no? Sí. Està tota preparada. Ara ho he vist. Ara ho he vist, tot desencadena perquè jo pugui fer l'acudit. A mi no m'ha fet cap gràcia, no tenen el morro. Perdoni un segon, però jo tot això que estan explicant no ho acabo de veure gens clar, perquè moltes vegades hem vist senglars que remenen les paperes. Oh, i tant. Les tomben. Exacte. I els contenidors també. Tomben tots, sí, justament remenen molt perquè no troben res. Ha vist mai que es mengin res? No, home, no. Només quan troben quelcom que els agrada i que està en bon estat, clar. Vol dir això? Sí, i tant. Remenen només per instint. Ah, carai. Sí, mira com els gats. Quan cacen una rata, se la mengen? No, ho fan per instint. De vegades hi ha gats que cacen la rata i els hi porten els propietaris. Sí, com un regalet, que això deu fer il·lusió. Sí, a mi quan fan aquest regal, i és que jo no sé com dir-li que no vull aquest regal. Primer perquè sempre és el mateix regal. Sí, és avorrit, no? No està embolicat, no hi ha variació, no hi ha factor sorpresa. Fan quan els amos són prims, saps? Perquè veuen que passen gana i els hi porten menjar. Això és com els senglars. Miri, precisament l'altre dia vaig veure una parella de senglars menjant en un restaurant. Això és l'última, ja, Els hi asseguro. Estaven allà asseguts en una taula, jo no sé si era una cita romàntica o què, fins i tot van tornar un plat que no era prou del seu gust. Escolta, perdoni. Els senglars han canviat molt. Ja ho deia el Darwin, és l'evolució de les espècies. Perdoni, estic parlant jo, perdoni. Ui. No, és que hi ha un moment. Vostè... No, una pregunta, perdona, és que hi ha un moment que... Ui. Un moment que... O sigui, que els oients facin una mica la tonteria, vale, però hi ha un moment que ja, saps? Vostè què menja? Bolets d'aquests al·lucinògens o què? Parlant de menjars d'animals, no li dic animal a vostè, però vostè s'ha de fotre uns bolets enormes, tamany de paraigües, Bueno, jo agafo rovellons i apagallums. No, apagallums no, vostè, bueno, si es fot un apagallums, fot un apagón com el de l'altre dia, Vostè es fot un bolet d'al·lucinògen segur, perquè tot això que està dient no té cap sentit. Vostè està sonat, home. No ho veu. Escolti, perdoni, i posats a donar de menjar, perquè no hi dona menjar als taurons? Ben pensat. Els taurons són... En la llista que ha fet d'animals no surten els taurons. Els taurons no surten. No, clar. Vagi vostè amb una cullereta, li doni, saps? És com els nens. Ai, mira, avioneta, cap aquí una avioneta, i cap a l'avioneta, cap a la seva boqueta. Faci això. Sigui vostè menjar dels animals. Això sí seria la quadratura del cercle. Això sí que seria la quadratura del cercle. Què dius? Ja ho he dit bé, a la primera. Si la primera vegada ho ha dit bé, a la segona no. No calia, perquè ja s'havia entès la primera. La quadratura del cercle. Sí. L'ha penjat. Què ha passat? Perquè el penja. No, ha penjat ell, Ha penjat ell? No té sentit de l'humor? Però és que, disculpi, sempre fa el mateix, perquè arriba un moment que vostè perd el respecte. O sigui, ens està escoltant, està parlant amb ells. Un tio que t'està dient que els senglars van a sopar a un restaurant i tens respecte... Si vostè és el síndic Boigas i és el defensor de l'oïdor... Que vagi, mira, escolta, per mi que es mori i que doni de menjar els cucs. Que es mori. I mira que jo volia saber com acabava això de donar menjar als taurons amb una cullereta, perquè era una cosa que a mi m'interessava. Bueno, hi ha més crítiques? Fem una altra crítica? Aquesta és una crítica que vam rebre la setmana passada mentre comentàvem la polèmica sobre la obligatorietat de la balisa aquella amb la sí, el llumet. Tots són temes que he fet jo, Però clar, fas els temes polèmics. Això només em critiquen a mi. Ja sabeu que aquesta balisa serà obligatòria a partir del gener del 2026 i bé, ens va escriure un oient dient: retirar l'obligació de portar el triangle és un error que pagarem molt car. Prou de fer publicitat d'aquest llumet que no servirà per res. Gran comentari, també s'ha de dir, Però trobo que ho va dir força bé. Aquí no hi ha crítica, tampoc, no li va agradar que parlessin del llum. Jo diria una cosa, entre el que ens hem gastat amb triangles d'aquests, que després els perdim i m'havien de comprar un altre. Si no, que dius, hòstia, me falta un altre. L'armilla aquesta... Perdoni un moment, no doni coses perfetes. No, és que a mi no m'ha passat mai. Ningú ha perdut mai un triangle. Jo sí. Ah, sí? El cotxe el tenia molt fet merda i a vegades caia per terra i tot això. I les armilles també, les he perdut moltes vegades, perquè a vegades me l'he posat... El triangle, vull dir... L'armilla, alguna vegada he tingut un casament i diu, hosti, l'he fet servir. Després ja volia deixar... La part de festa, no? La part de festa.
Sí. I després, ara sí que la gent s'ha comprat 2 vegades el llumet, perquè primer era un frau. Sí, primer no funcionava i ara d'estar connectat. Bé, sortit més a compte tenir un motor de recanvi, pràcticament. Comprar-te un motor de recanvi, tu fas... Hi ha una avaria, ja no t'has de parar. Canvies de motor i vinga, i t'estavies la grua... També està ben pensat. En lloc d'un llum de recanvi, un motor de recanvi. Motor de recanvi. Està bé. Només amb la grua ja et compres mig motor. En fi, i després una altra cosa, això de que sigui geolocalitzable... No s'aguanta per enlloc, això que està dient vostè, tu li dones la raó. No, és que em sembla raonable. És que diu una bestiesa raonable, però si un motor costa 1.000 vegades més que un llum. La grua? Això que diu vostè? Has pagat la grua? Maca! Perquè paga la... No, perquè paga l'assegurança. Perquè paga l'assegurança. Però què és aquest crit? Té tota la raó. Has de pagar la grua, la reparació, el motor te l'has pogut comprar de segona mà i et surt molt més barat. Bueno, va. Això sí que em dones la raó. A veure... El llum aquest localitzable, si la gent té un mòbil, tothom té un mòbil, això l'haurien d'haver posat justament als ports senglars. El llum geolocalitzable. Els ports senglars d'aquí de la Collserola els haurien trobat tots. Amb un llumet al cap. Saps aquests, el sombrero aquests del cap d'any, que van amb la goma així? Amb una gometa sota. Amb la gometa sota, amb el llumet, escolta, tots localitzats en un dia. Aquesta m'agrada. I de nit Collserola hauria sigut preciós. I la goma. Hauria sigut una il·luminació. Això no hauria anat bé. La goma del barret del Bossa Cotillons de cap d'any peta sí, senyor. El segon número 2. I els que només és posar el lloc que ja peta la goma. És que vostè té una cara grossa. No, els que tenim el cap gros, que jo m'incloc... Aquí n'hi ha 2. Perdoneu, senyor Marcelí. No, però jo guanyo, I senyor Marc Serra. En el podi de caps grossos d'aquest programa hi ha primer Marc Serra, després ve el senyor Marcelí. Jo a les festes majors surto a ballar, Jo a les festes majors surto a ballar amb la gometa... No, les gomes aquestes no aguanten res. I quan se't trenquen, fan una fiblada. Una fiblada. Sí, no, jo m'hi poso una goma. Saps aquestes gomes que et posen? A veure, l'anàlisi de sang. Quan te treuen sang. Un dia t'hi vaig robar amb una infermera i m'enganxo una goma d'aquestes. I és l'única manera que aguanten. Perdoneu, però estàvem amb una crítica que la recordarem perquè ja no sabem ni... Sí, respecte a... Parlant de la baliza, recordo la crítica. Un oient que ens va escriure per dir-nos retirar l'obligació de portar el triangle és un error que pagarem molt car, prou de fer publicitat d'aquest llumet que no servirà per res. Totalment d'acord, el triangle aquest no l'haurien d'haver tret. A bona tarda el tenim aquí, aquest home. Bona tarda. Hola, fa molta estona. Creia que es deia bona tarda, aquest senyor. Bona tarda el tenim aquí, aquest home. Tinc molt mala sort perquè dels oients que heu trucat sóc el que fot més estona que em teniu aquí esperant. Sí, pobre, té raó, I amb el mateix so de telèfon que l'últim, I la mateixa veu. Molta mala sort. Primer de tot dir-li que té tota la raó i que això no, vull dir que això del llumet aquest no feia falta i que no calia també ara deixar que sigui obligatori el triangle. Totalment d'acord amb vostè. Sí, però el meu motiu per estar en contra del llumet i a favor dels triangles és un altre. Ah, sí, quin? No és cap dels meus, dels que he dit jo. No, exactament no. És que, miri, és que jo sóc fabricant de triangles. Ah, vostè fabrica triangles... És per on? Ah, triangles dels cotxes. Pobre, quina mala sort. Sí, els triangles aquests dels cotxes. Tinc 2 fàbriques, amb més de 400 treballadors cada una, i un estoc de triangles per parar un tren. Sí, clar. Ostres, és mala sort, això, sí. És que tinc molta mala sort. Sí. Qui es podia esperar que canviessin la llei pràcticament un dia per l'altre? No, això va ser, ens vam llevar i de cop i volta el llumet. Ningú. Socialistes, culpa els socialistes. Però ja estàvem acostumats a fer servir el triangle, vull dir que... I per desgràcia no és la primera vegada que em passa una cosa així, Ah, no, li ha passat altres vegades, això? Sí, la meva mala sort amb els negocis ve de lluny. Ah, amb negocis també. Sí, el meu pare em va traspassar la seva empresa de reflectors de vigilància, que tenia com a principal client la policia de Berlín. Sí, per vigilar el mur a les nits. I què va passar? Com que què va passar? Bueno, què va passar? Què creu que va passar? Què no ho sap, vostè? Bueno, és que és clar. Què va passar? El mur de Berlín. Collons, que va caure el mur! Ah, sí, que em sona, sí. Li sona. Que va sorprendre, ningú s'esperava, que estava ben construït aquell mur. Sí, molt bé. No era com a Torre Pisa. No. A Torre Pisa ja es veu que caurà. Però allò estava recte. Es veia gruixut. Que passa que la luminosis no es veu, No. La luminosis a vegades està dintre i no es veu, no. No, però clar, allò devia ser un pobre home. No sap greu ara, Va ser un daltabaix. Alguna cosa més li ha passat? Hi ha algun pàtic aquí. No, llavors amb un soci americà vaig muntar una altra empresa que fabricava els souvenirs de les Torres Bessones. Ai! Això sí que em sona que va caure. Sí que va caure. Sí, vostè està de pega, vostè. Sí, no està de sort. Ja els he dit a l'inici que tinc molt mala sort. Sí.
Després, però, vaig aconseguir un client molt important a Londres. Ah, sí? Ara ve la remuntada de l'empresa. Vaig reinventar vostè amb això? Sí, em vaig reinventar. El Parlament d'Anglaterra. Molt bé, Un client important, Els portava tota la comunicació i tota la imatge corporativa dels eurodiputats anglesos a la Unió Europea. Què va passar? No, clar. Que Anglaterra va marxar de la Unió Europea. Sí, el Brexit. Molt bé. Pobre. Però escolta, aquest home... Sí. I això no és tot, no? Això no és tot. Després em vaig tornar a reinventar i vaig començar a vendre ja a nivell nacional. I què venia, vostè? Doncs dissenyava i portava la imatge corporativa d'un altre client. Quin? D'un partit polític, de Ciudadanos. Vaja, hòstia, això és bé. Com diu el Vicenç Martí, trepitjar merda. Trepitjar merda de la grossa, Més que trepitjar merda és la merda que el trepitja amb ell. És la merda el trepitja amb ell. Fem una cosa, què té pensat vostè de fer a partir d'ara? Doncs miri... Per saber un nom d'invertir, més que res. Bueno... Gràcies. Tot i la meva mala sort he après a aixecar-me, no? I ja fa uns mesos que veient el desastre aquest dels triangles... Doncs he començat a buscar altres fonts d'ingressos i, per sort, que soc molt espavilat, ara porto el màrqueting, el coaching i també tota la logística del Xavi Alonso al Real Madrid. Molt bé. Àlex, penja. Pengeu. Ai, pobre. No. A favor del senyor Boigues ha fet bé de penjar. És un programa d'humor. Aquest tio és un malastruc, Ens encomanarà... Això és un programa d'humor, no és un drama. Aquí ens ha d'amargar aquest home. Ens encomanarà aquesta mala estrella. Per favor. Bueno, va, acabi amb una altra crítica. Anem a l'última. Tercera trucada. Aquesta setmana ens han donat, com sabeu, les dades d'audiència dels EGM. I clar, cada vegada que passa això... Es diu molt poc. El Jordi Basté se'n fa ressò, destaca les bones dades d'audiència RAC1 i sempre hi ha oients que s'enfaden i es critiquen. I concretament, l'Iu, 2 rius, 3 serres, va escriure la següent crítica. Iu, 2 rius... És que té nassos el tema, Si dius 2 rius, 3 serres, qui li va posar Iu, els pares mereixen la forca. Doncs tal qual es diu. 1, 2, 3... Ens va escriure el següent. Que pesat que és el Basté. Cada trimestre ens encoloma un tostón de mitja hora amb un munt de dades de l'IGM. A mi què m'importen? Menys, atenció al joc de paraules que ve ara, Atenció, que és fi. Diu, menys contingut i més contingut. Clar. Menys contingut. Sí, ho hem entès. No? Sí, Marta. Vols repetir-ho 30 vegades, Marta? O què? Contingut i contingut. Yo creo que hasta los 3 mesos que dura la enquesta de la IGM pensan el tuit, Vinga, anem a aquest paio que vull dir els números. Endavant, bona tarda. Hola, bona tarda. Bona tarda. Vostè diu que el Basté es fa pesat amb tanta dada? Sí. Cada vegada? Sí. Super pesat, molt pesat. Però esperi, perdoni un moment, que és que justament ara estic amb el meu comptable fent la declaració trimestral aquesta i tinc un follon de calambre. Això és horrorós. Sí, ni que ho diguin. Sí. Estic liadíssim aquí amb els IVAs, els UVAs, i un munt de factures barrejades, tiquets que no em quadren, algun pagaré i tot una paperassa aquí per classificar que no... Perdoni, però haver-m'ho dit no l'hagués trucat en un altre moment. És que vostè va dir que truqués. No, si no molesten. Al revés, que tinc moltes ganes de compartir-ho amb vostès i la seva audiència. No, això és que no és el moment, no ens interessa. No, sí, i tant, que és el moment. Calli, i tant que és el moment. Sempre és el moment per un tema tan interessant. Miri, a veure com puja l'audiència. Miri, aquí tinc 7 factures per posar gasoil de 50 euros, cadascuna, que si la sumem sumen 350 euros. La factura de per canviar pneumàtics del cotxe, que com que sóc venedor ambulant, el meu gestor m'ha dit que sí, que també entraven com a despesa i les desgravo, I llavors, esperi. Aquí venen unes dades molt interessants. Escolta, és que no ens interessa tot això. Volem que parli sobre això del Basté, la crítica aquesta que la cosa que ha dit del Basté, Mirin això, rècord. El mes d'octubre vaig tenir un 20% menys de la facturació, però aquest novembre vaig incrementar-la un 15%, gràcies a la inversió en promoció. Es veu que els majoristes han valorat un 36% més positivament la meva feina. Per què? Perquè 3 o 4 clients han consumit un 25% més d'aquest trimestre. Comparat amb el total... Penja. Pot ser que vostè trobi els pitjors oients que tenim, perquè cada qual pitjor, És que t'és burro tota la vegada. 2 rius, 3 serres, i deu ser de 4 camins, aquest home. Bravo.